Molt bona nit. Comencem parlant de la zarzuela. És aquell estil musical en el que es canten coses com ¿Dónde va con mantón de Manila? I ara parlem de la Casa Reial. El naixement de la infanta Sofia és la novetat informativa més important d'aquesta setmana. Tenim la roda de premsa del rei. Sí, es guapísima, clavadita de honor. Majestad, ¿podemos tomarle una foto con Sofía en brazos? Por supuesto, claro que sí. Sonríe, Sofía, que nos hacen una foto. Aquest dimarts va ser 1 de maig i el rei d'Espanya va comparèixer de nou públicament i de manera extraordinària. No va voler perdre l'oportunitat d'enviar un missatge al seu poble en el Dia del Treballador. Agraïm al rei que ens hagi dirigit unes paraules. Ahir es va acabar el festival Made in Mad, que ha portat a Barcelona la cultura feta a Madrid. Des d'avui es prepara la segona edició, on hi haurà més mostres del que es fa des de Madrid. Per exemple, la recaptació d'impostos, la gestió dels aeroports o l'Estatut de Catalunya. Esperanza Aguirre creu que aquesta mostra reforçarà els llaços entre Madrid i Catalunya. Altres creuen que mentre continuï així no ens podrem deslligar mai. Demà s'estrena Spider-Man 3, un personatge que s'assembla molt a Víctor Valdés. És blaugrana, sempre està entre xarxes i tal i com està la lliga, també s'està pujant per les parets. Informació municipal. Hem preguntat als candidats a l'alcaldia de Barcelona la seva opinió sobre la neteja de la ciutat. Els que diguin que Barcelona està neta és que no tenen àvia. Els científics han descobert un planeta a 20 anys llum de la Terra que podria contenir aigua en estat líquid. Molt més del que es pot dir d'Ernest de Hanover. El planeta és el més semblant a la Terra descobert fins ara, i aquesta setmana s'han fet públiques noves fotografies. Eduardo Zaplana, a la que veu un terreny sense edificar, s'hi llança de cap. I que consti que això no és una crítica. Bueno, és una crítica constructiva. L'alcalde hereu s'ha passat tota la setmana fent un acte darrere l'altre. D'això en dic jo ser una màquina electoral. La campanya encara no ha començat, però les inauguracions estan a l'ordre del dia. Bueno, això ha anat molt bé, Felicitats. Bé, el pare ja pot tallar el cordó umbilical. Hola, sóc en Jordi Hereu, i queda inaugurat aquest nen, no? Ei. Però bueno, vostè no es pot apropiar d'això. Aquest nen no és de l'Ajuntament. Oh, però aquest naixement és municipal, no? Aquest hospital l'he fet jo, aquest quiròfan l'he fet jo. Però el nen no, oi? Miquel, t'haig d'explicar una cosa. Que no saps per què mai no paguem les multes de la Guàrdia Urbana. Mira que és bufó, Digues PSC. PSC! Cada família ha de tenir el seu hereu, no? Voteu-me.